Hola, sóc el Youtube el Booktuber i avui és l'últim dia que em sentireu dir això en un vídeo. A efectes pràctics ja fa mesos que el canal està parat. I és perquè entre vídeo i vídeo últimament ja passava molt de temps, però des de l'últim vídeo ha passat molts mesos. És per això que després de donar-li voltes he pensat que potser és hora de tancar el canal, perquè ja no li dedico el temps que es mereix i per això faig aquest últim vídeo per donar-vos l'explicació que crec que us mereixeu. Des de fa ja bastant de temps, segurament abans de la pandèmia, vaig començar a llegir menys. Em costava bastant enganxar-me als llibres, no perquè no m'agradessin, sinó perquè anava canviant molt i llavors el deixava de llegir i al final no me n'acabava cap. I vaig aprofitar algunes maratons lectores com la BookTik o la que vam fer a l'abril quan estàvem confinats per intentar-me tornar a enganxar a llegir molt. Però entre el batxillerat, ara la carrera, és complicat donar-li el temps tant a la lectura com al propi canal. Llavors, després de molt de temps sense penjar vídeos i reflexionar, crec que és el moment de dir-li adeu al canal. No perquè no m'ho hagi passat bé, al contrari, m'ho he passat molt bé. Aquest canal m'ha ajudat moltíssim en molts moments perquè em va servir per poder comentar els llibres que jo llegia i per poder tenir un propòsit. Les hores del pati que amb la Itziar i la Victòria anàvem a la biblioteca corrent i dilluns fèiem el guió, dimarts veiem que era una tonteria i el tornàvem a fer, després dimecres gravàvem, dijous editàvem, divendres penjàvem vídeo i així cada setmana. No sé, era molt guai, m'ho he passat molt bé fent aquests vídeos del canal i ara, en canvi, els últims vídeos que he fet em costava molt més posar-me a fer el vídeo i a més he acabat de trobar el moment per començar a gravar, per editar i crec que això és un senyal per deixar el canal, perquè si ja no m'aporta el que m'aportava abans, no he de seguir amb aquest canal, no? D'altra banda, òbviament agraeixo moltíssim als més de 300 subscriptors que hem anat recollint aquests anys, perquè realment, o sigui, el fet de saber que hi havia gent a l'altre costat de la pantalla mirant els meus vídeos, a mi era molt gratificant, perquè realment pensava que em servien d'alguna aquells vídeos, no? A més, últimament he estat començant altres projectes, altres activitats que també ocupen temps i és per això que m'és més complicat donar-li temps i si li sumes al fet de que ja em costava abans buscar el moment, doncs arriba un punt que ja es fa pràcticament impossible i llavors és una tonteria obligar-te a fer coses que se suposa que t'haurien d'agradar, no? Si t'obligues i et poses aquesta pressió, al final l'acabes odiant-ho. I jo, per no arribar a això, el que vaig fer va ser deixar de fer vídeos. Com que volia que aquest vídeo fos una mica especial, el volia penjar el dia 10 de març, que com molts de vosaltres sabreu és l'aniversari del canal. Vam penjar el primer vídeo el dia 10 de març de 2017 i per acabar crec que és molt poètic acabar-ho el 10 de març de 2022, 5 anys després d'haver començat. A més, gràcies al canal he conegut un munt de persones meravelloses com la Misha, l'Àfrica, l'Ignasi, que m'han ajudat moltíssim tant al canal com fora d'ell, amb qui he fet unes col·laboracions superguais, amb qui he acabat anant a un munt de xerrades, conferències, un munt de coses que de veritat m'han agradat molt, m'ho he passat superbé i per això espero no perdre'm el contacte. Doncs, dit això, espero que hagueu gaudit molt amb els meus vídeos. Si us ha agradat algun d'ells podeu deixar like en aquest vídeo
Podeu comentar el que vulgueu als comentaris aquí sota i espero que heu gaudit tant com jo. Adeu! Fins al llit, geu ben a la vora, saps que no estàs sola mentre et dic a cau d'orella vora.